Creixeu. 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 Som en Joan. Joan Miró. Un altre. Turam. Web, com anam? Som en Joan Miró. Un altre. Som un geni. Un puto geni. Jo tenia molta relació amb les Balears. Ma mare era balear. També és la meva dona. Per això me vaig fer enterrar a Barcelona. Un Miró. Enfoca. Més a prop. Un poc més a prop. No tant. No tant. Tura, fora, inútil. Fora, inútil. No m'agrada. No te surt bé. Ja t'he dit que no m'agrada, és inútil. Cap de fava. Fora, que faré un altre. Nen, a veure com ho fas tu. Estic fart de cap de gafapastes. Per què no heu tapat els gafapastes? M'han encarregat una obra sobre Eivissa. Teniu sort. Podreu veure el meu procés creatiu. Som un geni. Un puto geni. Sí? Que el quadre era sobre Menorca. D'acord. Grava. Oh, Menorca. Bé, i això és tot. Per si no m'acabau d'ubicar, jo vaig dissenyar el logo de la caixa i no me varen cobrar comissió. És un acudit. Era un put acudit. No ho has entès? Inútil. Un altre inútil. Jo som un puta geni. I tu, no.